tal? Benvinguts a una nova edició del programa Ciutat a Fons. La setmana passada Terrassa homenatjava un terrassenc amb la medalla de la ciutat, una persona que ha treballat per la ciutat, per la defensa del país, per la cultura del país i també per l'estudi de tot el que va passar durant la Guerra Civil. Ell és Jaume Canyameres, aquí saludem. Senyor Canyameres, bona tarda. Bona tarda. Jaume Canyameres i Cortázar neix a Terrassa el 13 de febrer de 1931, es va casar amb Teresa Sanahuja i té 8 fills. Economista de professió, va ser regidor de l'Ajuntament de Terrassa durant 8 anys, entre 1979 i 1983 i entre 1999 i 2003. Secretari del Síndic de Greuges de Catalunya entre 1993 i 1995. Incansable activista cultural de la ciutat, destaca la seva vinculació als Amics de les Arts, entre d'altres entitats. De ben petit es comença a interessar per l'estudi de la Guerra Civil i de més gran comença a recopilar llibres i altres documents fins a arribar a una col·lecció particular de 4.000 volums. Als anys 70 entra en contacte amb catalans a l'exili com els poetes Agustí Bartra i Anna Murià, l'arquitecte Antoni Pairí o el pintor Josep Bartolí. El 21 d'abril del 2009 rep al Palau de la Generalitat la Creu de Sant Jordi a mans del president José Montilla per la seva trajectòria professional, cultural, política i ciutadana. Dimarts passat, 23 d'octubre, l'alcalde Pere Navarro li lliura la medalla de la ciutat al Saló de Plens de l'Ajuntament. Doncs, senyor Canyameres, una llarga trajectòria. Com dèiem, el passat dia 23, Jaume Canyameres rebia la medalla de la ciutat al Saló de Plens, un acte que no només va omplir la sala més solemne de l'Ajuntament, sinó també va col·lapsar el vestíbul i les escales. La glossa la va fer l'advocat i amic Joaquim Badia, magistrat jubilat del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I en nom de Jaume Canyameres va agrair el reconeixement a la seva filla, Núria Canyameres. Senyor Canyameres, què sent vostè quan la ciutat li atorga la màxima distinció per tota la seva trajectòria i el converteix en un terrassenc per tota la història? Home, és un acte molt agradable, realment molt emotiu. De fet, el reconeixement del que has fet sempre és d'agrair. En tot cas, ho vaig fer, o ho vam fer perquè la nostra generació, penso que en tot cas va tenir molts motius, moltes accions i fets i companys i entorn que realment ajudaven a tenir un criteri o a tenir un comportament col·laboracionista o de desig de recuperar la història, d'estimar, de veure què havia passat, de veure què els havia passat a tanta gent exiliada. Tots aquests aspectes ens van motivar. Al mateix moment, el mateix fet, va ser molt important a l'escola que vaig anar, del senyor Artigas, que era un mestre excepcional. Allà vaig tenir companys meus que els seus pares eren exiliats, Josep Rivera, els seus pares eren exiliats, i tenia un amic que resulta que el seu pare era un dels perdedors i que era un dolent, per entendre's, era una contradicció que realment em va marcar. A partir d'aquest fet, penso jo que és el que em motiva tot el que és el desig de conèixer què els ha passat amb aquesta gent, per què aquesta dicotomia d'aquesta gent exiliada que no podien tornar, i d'aquí comença la biblioteca, els meus contactes amb gent de l'exili i especialment amb l'Agustí Bartra i l'Anna Murià. Després en parlarem de tot això. Ara veiem unes imatges d'aquest acte de la setmana passada. Vostè el primer que va fer quan l'alcalde Pere Navarro li va lliurar la medalla, li va col·locar la medalla, va ser anar corrents cap a l'exalcalde Manuel Royes per fer-li una forta abraçada. Per què va voler compartir aquest reconeixement amb ell? Perquè amb el Manuel Royes, l'any 79, vam estar junts a l'Ajuntament, en el primer Ajuntament democràtic. En aquell moment jo estava a Centristes de Catalunya, amb l'Anton Canyelles, però la realitat era que en aquell moment el que calia era fer ciutat, lluitar i consolidar la democràcia. Per tant, jo amb el Manuel Royes vaig ser un company ja d'abans d'Amics de les Arts, i ella vaig continuar recolzant-lo, vaig fer viatges a Madrid, vaig fer viatges a Barcelona, vaig treballar tot l'aspecte econòmic amb ell, donant-li tot el màxim suport possible. Per tant, amb ell vaig compartir les hores més maques i més il·lusionades per tirar endavant la ciutat, que en aquells moments tenia certs dèficits, molts dèficits, i el que calia era resoldre'ls per damunt de tota classe d'ideologies o de compromisos polítics. Molt bé, quan l'any 2009 vostè va rebre la Creu de Sant Jordi, en aquell moment vostè va dir, llegeixo textualment, agraeixo el reconeixement i ha estat una sorpresa perquè he fet la meva vida i m'ho he passat molt bé. Vostè també va atribuir aquella distinció a un reconeixement no tant personal a la seva figura, sinó més aviat col·lectiu.
Creu vostè que aquesta manera de fer col·lectiva pels altres, entre tots, s'ha perdut i estem tirant cap a un individualisme molt intens? Home, penso que l'estat del benestar és poc solidari, no? Nosaltres, possiblement per l'entorn, que també era més exigent, vaig ser un membre actiu de l'escoltisme, que era estimar els altres i estar sempre a punt i conèixer la natura, i ens va donar un esperit de solidaritat molt profund. I això no ho he perdut mai de vista. Per tant, la meva actitud sempre ha estat de solidaritat amb els altres, però jo diria una cosa espontània, no? Vull dir, no crec que sigui una virtut meva, sinó que ha sigut fruit de l'entorn que sortosament vaig tenir, i es refereixo molt a l'escoltisme. No sé si contesto exactament el que m'has preguntat, però... Perfecte. Com dèiem al començar, Jaume Canyameres, vostè va ser regidor durant 8 anys a l'Ajuntament de Terrassa, en etapes molt diferenciades, això sí. La primera va ser del 1983, vostè ho recordava abans, de 1987, representant en aquells moments UCD, Centristes de Catalunya, i ostentant la cartera econòmica, la cartera d'Hisenda. Per què vostè va decidir fer el pas cap a la política en aquella època? Bé, penso que era un buit que hi havia una situació de falta d'estructures. Entenc que calia donar coherència i sortida ideològica a la ciutadania, i per tant, amb l'Anton Canyelles, que ja érem amics de molt abans i que entenia que la seva actitud de fer Centristes de Catalunya UCD era un pont de diàleg amb Madrid, que en aquell moment convenia perquè era tan important com consolidar Catalunya, consolidar la democràcia a Espanya, i per tant vaig entendre que era el camí que tenia de seguir, i aquest vaig seguir. I va durar 4 anys només? Per què va deixar la política en aquell moment? A veure, jo vaig deixar del 79 al 80. El 83, llavors va parar i llavors va tornar. Sí. Bé, el meu aspecte passat per la política va ser únic i exclusivament un esperit de servei. Em va semblar que en aquells moments era un lloc que jo podia donar part de la meva activitat a la ciutadania. Ho vaig fer quan em va semblar que ja no calia o ja no em van demanar, doncs vaig deixar tranquil·lament la política, no era el meu camí. Després, però, l'any 99, 12 anys més tard de deixar la política, aquesta primera etapa, el senyor Royes el torna a cridar i torna a entrar a l'Ajuntament, aquest cop pel PSC, però sempre com a independent. Sí. Aquesta segona vegada va ocupar les carteres també d'Hisenda, com l'anterior, i també la de Comunicació. Una mica, quin canvi va veure vostè entre la primera etapa que sortíem de la transició, quan la democràcia encara molt poc introduïda, a la segona ja amb una democràcia plenament o gairebé plenament consolidada? Sí, bueno, la segona part ja era de més consolidació de la ciutat, no? O sigui, els partits ja funcionaven, hi havia una ideologia més compromesa, jo continuava amb tot estant marginat d'això, però considerava que era important que realment es consolidessin unes estructures democràtiques de diàleg entre la ciutadania. Per tant, vaig entendre que la meva aportació a l'Ajuntament, encara que fos com a independent, primer perquè era directament a la ciutat, o sigui, és una actuació ideològicament, políticament parlant, però també una actuació de millora de les condicions de la ciutadania, no? I aquest és el que a mi em primava més que res. Va estar-hi fins a l'any 2003, avui gairebé 10 anys després. Com veu vostè la política, una persona expolítica? Com veu la política d'avui en dia? Està molt ja desvirtuada? Bé, la veritat és que poder s'ha professionalitzat una mica massa, al meu entendre, no? O sigui, és bo que el polític conegui la ciutat i els problemes de la ciutat perquè els hagi viscut o els hagi compartit més, que sigui una carrera d'un polític que sempre ha estat dintre de la política, i la ciutat és com una qüestió que té al davant, que se n'ha de preocupar perquè no n'ha format part. I el haver format part de la ciutadania i haver conviscut amb ell els seus problemes és molt important per tenir una visió més coherent i més clara de lo que realment li passa a la ciutat, que no si sempre tu has mirant assegut des d'una poltrona, des d'una distància que et dona l'americana de la política, diguéssim, no? El vestiment de ser un polític que d'alguna manera costa més d'entrar en la ciutadania, no? Si no ets un ciutadà més. A veure, estic criticant, estic dient el que un polític professional pot tenir de dolent, no? El no conèixer realment la realitat del poble, perquè ell sempre s'ho mira des d'una perspectiva asseguda en un silló i la ciutat a part. Ell no forma part de la ciutat directament. Li és molt més difícil entrar-hi, perquè quan va a un lloc el reben
i el reben sempre amb alegria i amb aplaudiments i tot, però entrant al fons d'aquella problemàtica és difícil perquè la mateixa ciutat és respectuosa amb el que governa i es pot crear una distància, no? S'ha perdut una mica la vocació de servei del polític, doncs. Això mateix. De totes les notes biogràfiques que hem repassat abans, n'hem fet un recull perquè ens hi hauríem estat minuts i minuts, la que segurament ressalta més és la seva vinculació amb el matrimoni a Anna Muriel, Agustí Bartra, que estaven exilats a Mèxic, fins al punt que vostè participa molt activament en la seva vinguda a Terrassa, que és on, de fet, van estar fins als darrers anys de la seva vida. Què el va dur a vostè a implicar-se tant en la vida d'aquest matrimoni? Realment, jo m'escrivia amb ells i els vaig animar a tornar i van tornar i van instal·lar-se a Barcelona. El cert és que al cap d'un any d'estar a Barcelona se n'en tornaven, perquè van arribar a una ciutat que d'alguna manera costa d'adaptar-te a viure en una gran ciutat que no coneixes ningú, no? I ells es trobaven sols i van decidir el retorn a Mèxic. A partir d'aquest moment és quan, des de Mig de les Arts, un grup ens movem a fi efecte que pugui venir a instal·lar-se a Terrassa. El Salvador Lavedra és el que li deixa el pis, el carrer Avinyó, i a partir d'aquí, està clar, l'Anna ja coneix la tenda, ja coneix l'entorn, el rector els invita a fer una conferència un dia a la missa del cap d'any, de Nadal, perdó, els invita que llegeixin uns poemes a l'hora de l'església, i aquests fets els immersen totalment al poble, a la ciutat, no? I després, evidentment, a casa seva té la porta oberta a estudiants, amics i tot, i es troben totalment acollits a la nostra ciutat. I, per tant, ja obliden el retorn, ja se senten terrassencs. Entre vostè, la seva família i ells es hauria d'establir un vincle més que d'amistat, suposo que familiar ja. Sí, mira, aquests dies ha estat aquí el fill de l'Agustí Bartra, el Roger, i ha vingut a casa i continuem com si realment fossin de família perquè realment vam viure molt íntimament tota la seva vida aquí a Terrassa. De ben petit, quan vostè era a l'escola, tenia, em sembla, 7 o 8 anys, vostè ja va tenir una experiència que li va despertar l'interès per tot el tema de la Guerra Civil. Diuen que vostè té una col·lecció de 4.000 volums, que avui els té cedits al Memorial Democràtic, que pel que m'han dit els tenia en un pis, a part del seu, perquè no hi cabien. Expliqui com va recopilar tot aquest material. Bé, la veritat és que m'ho he passat molt bé. Hi ha coses d'aquestes que els que són col·leccionistes ja ho saben, que crea com un hàbit, no? Però el cert és que jo, atès l'amistat amb l'Agustí, havia comprat alguns llibres, i essencialment la crònica de la vida d'Agustí Bartra, i això em va interessar per la qüestió dels exilis, no? I a partir d'aquí doncs vaig anar comprant llibres. Comprar llibres volia dir anar al mercat de Sant Antoni els diumenges, buscar els llibreters de vell de la ciutat de Barcelona, si anava a Mèxic o anava a París, el meu recorregut era per llibreries de vell, i així realment vaig recuperar uns 4.000 llibres molt interessants sobre la Guerra Civil, que els tenia en un pis, com dius, i venien xicots i estudiants a fer consultes, però em va semblar que era més fàcil posar-ho en un lloc públic, que tingués més facilitat d'accés a més gent, i aquest va ser el motiu que ho vaig cedir al Memorial Democràtic. S'ha escrit molt sobre la Guerra Civil, sobre l'exili. Què ens queda saber de tot aquest període de la nostra història? Va ser un període curiós perquè va ser una revolució espontània del poble, un fet que esclata un fet puntual d'una revolució. Automàticament, per exemple, surten les col·lectivitzacions, que és un fet que pràcticament, no pràcticament, sinó realment fet al nostre país, a Catalunya, i el desig dels ciutadans i dels treballadors de continuar fent funcionar les fàbriques com si res no passés, no? I va ser un fet curiós perquè sí que hi va haver una revolució sagnant i dissortadament de records dolorosos, però per la vegada va ser una experiència del que és les col·lectivitzacions, de que els treballadors per si mateixos van ser capaços de tirar endavant les indústries del país. Realment, també s'ha de dir que van recuperar empresaris i van recuperar teòrics, van recuperar gent que es havien exilat, els van anar a buscar perquè tornessin a fer efecte que les empreses funcionessin, però realment és un fet curiós i molt interessant que les freses van continuar funcionant com si res no hagués passat. En ple d'una guerra civil, que faltaven primeres matèries, que era difícil de trobar-ne, que es havien perdut tota una sèrie de mercats, com era la part nacional, però tot i així el país va funcionar. Vostè ha arribat a dir que no s'ha fet prou justícia amb la gent que va haver de marxar del país per culpa de la guerra, per la gent que va marxar a l'exili. Què creu que s'hauria d'haver fet per aquesta gent?
Realment no hem fet res. I la veritat és que crec que almenys s'ha fet molt poc, perquè realment aquesta gent no poden tornar amb la il·lusió de poder-ho fer, però com tornen? On tornen? Si tornen de cop i volta, on es fiquen? No tenen familiars, la majoria d'ells han perdut qualsevol contacte amb la ciutadania, i per tant es troben en unes poblacions, a més, que en 30 anys han canviat totalment. Si nosaltres avui ens passegem pel carrer Sant Pere, és que un que arribi ara, és que no reconeix res per dir un carrer, però és que no hi ha cap establiment que tingui més de 10 anys o de 5 anys, no tots són nous. Per tant, et trobes totalment desvinculat i descol·locat, no? I per tant això és un problema molt difícil de resoldre. Realment és molt complex, és una cosa que moren en l'enyor del retorn, no? Una cosa que fa cosa de pensar. Vostè diu que no s'ha fet gairebé res, però hi ha temps de fer estem a temps de reaccionar i fer algun reconeixement o alguna cosa? Quasi ja no queda ningú, I els fills d'aquesta gent ja s'han arrelat, s'han casat als països d'acolliment i allà estan. Jo conec gent a París i conec gent a Brussel·les, que els fills ja quasi ni pensen si Catalunya és com una història dels avis del passat, no? El seu activisme associatiu el va arribar a participar en la creació de la Fundació Torre del Palau, va participar també a la campanya dels anys 60 Volem bisbes catalans, i també va participar molt activament en la creació de la llibreria L'Àmfora, avui desapareguda ja, que estava a la plaça Vella, especialitzada en llibres en català. Vostè creu que va ser necessària aquell impuls en la creació d'aquesta llibreria per la llengua catalana? Tan malament estava? Home, és que no hi havia mercats, no hi havia mercat ni hi havia punts de venda, no? O sigui, hi havia un trencament amb el que eren les 2 o 3 editorials, van començar a fer esforços per posar llibres en català al mercat, però a la vegada és que la difusió era molt difícil, perquè és clar, dintre d'una llibreria, per dir un cas nostre tan important com era la llibreria Grau, buscar llibres en català era impossible trobar-los allà dintre. Clar, després el fet de posar una llibreria especialitzada en això va ser un punt de trobada, un lloc de conferències, un lloc de xerrades, un lloc que va servir per impulsar el català i el llibre de la venda en català, i això ens va anar molt bé, que vaig poder fer una labor espontània. Haig de dir que nosaltres érem de la classe mitja, per tant no érem terroristes, entre cometes, per entendre'ns, per tant érem tolerats d'alguna manera. Havia, doncs, l'alcalde, el senyor Clapés, havia cridat per dir, home, Jaume, és que em poseu un compromís davant del governador perquè el que feu vosaltres, però no passava d'aquí, no em tancaven el calabós, no? Per tant, haig de dir que teníem com una cobertura atès el nostre nivell social, la nostra situació familiar, no? Però la veritat és que sí, vam ser un grup de persones, i el Daniel Criac, els 2 germans Ventura, els germans Badia, tot un grups que ens movíem com és el que vam fer l'Àmfora, no? Als anys 80 ja va desaparèixer aquesta llibreria, suposo que una llàstima, no? Que la llibreria que ha fet l'esforç d'introduir el llibre en català desaparegui. Bé, però la veritat és que s'entra en un moment de normalització, i tant de bo hagués pogut continuar, ara no recordo exactament què va motivar el tancament, no? Però d'alguna manera avui ja, diguéssim, estem en una normalització, almenys així ens ho entenc jo, no? La veritat és que tothom pot comprar llibres on cregui convenient, em sembla. Per sort, no? Per sort. També ha estat molt vinculat amb Òmnium Cultural, al social i, sobretot, segurament als Amics de les Arts, d'on va ser president 3 anys. Què recorda d'aquestes experiències? Quina és la que potser la troba més entranyable? Home, a veure, jo ara tinc un problema que ja ho saps, que no te'l repetiré perquè tinc una malaltia que si diguis el nom voldria dir que ja no tinc la malaltia, no? I per tant em costa molt de recordar. El que sí haig de dir és que formava part dintre de la nostra generació aquest desig de fer coses, no? I de moure's dintre de les entitats que realment ens podien donar xupluc. I, per exemple, el cas d'Amics de les Arts, que hi havia la penya dels ximples, hi havia tota una sèrie de moviments ja molt valents, amb el Cinto Borrell al davant i molts altres, no? Que ja es vivia un esperit catalanista i un esperit de reivindicació. I allà nosaltres realment hi trobàvem aixopluc, podíem fer conferències, podíem fer teatre, podíem fer 1000 coses que ens servien per promocionar el català i per donar consciència que existia aquest esperit, no? Dintre del país. Vostè escriu cada setmana encara un mitjà de comunicació local, un diari local. Hem repassat una mica els articles de vostè des del mes de juny i hem vist que la gran majoria parlen sobre el catalanisme, sobre aquest nou procés que s'està traçant des de Catalunya cap al dret a decidir, cap a potser una certa sobirania.
Quines expectatives té Jaume Canyameres en aquest procés i com creu que s'acabarà tot plegat? Home, jo sóc molt optimista, francament sóc molt optimista. Penso que Catalunya lograrà la seva independència i jo faré tot el possible per ser un dels motors dintre de les meves possibilitats i de les meves capacitats i de la meva edat, però en tot cas no defalliré en aquest moment que crec que és molt important per Catalunya de lograr la seva pròpia personalitat i poder tenir un rol com a persones, a les persones i com a país, no? I penso que estic convençut que hem fet el primer pas i que la joventut que ens envolta tirarà endavant i lograrem el que nosaltres hem desitjat tota la vida, que és lograr la independència de Catalunya. Creu que això serà possible? Creu que això es veurà? Ens deixarà en Europa? I tant que sí, i tant que sí. Són fets irreversibles. La llibertat de l'home no té parendó i entenc que si un poble ho decideix no hi ha qui pugui dir el contrari, no? Qui pot dir que no volem ser catalans? Qui pot dir que no podem ser independents? Qui pot negar-nos-ho? És que no hi ha cap raó lògica, ni legal, ni científica, però no crec que vagi aquest nom per aquí, no? Però en tot cas és un dret que té l'home a decidir el seu futur i la seva pròpia personalitat. Molt bé, ens queden 4 minuts d'entrevista, acabem amb 2 preguntes. Ens comentava al principi de l'entrevista els seus inicis en aquest catalanisme, els vinculava una mica amb el tema de l'escoltisme. Com vincula els 2 conceptes? Perquè va ser un despertar, o sigui, nosaltres, jo ara, un xicot com tants altres, ja t'he dit, anava a l'escola social, però per les circumstàncies que siguin, coneixem el senyor Gibert que ens munta l'escoltisme. I jo recordo la primera vegada que vaig veure una bandera catalana a Riells del Montseny, mossèn Pere Ribot, i allò va ser un fet que ens va girar, no? Teníem 10 o 12 anys i veure que, diguéssim, que aquell símbol era el nostre i que hi havia un sacerdot com era mossèn Pere Ribot brandat i llançat que ens va animar a fer país, no? I a partir d'aquí va ser un esperó que ja no he deixat mai més, vull dir, ha sigut formar part de la meva manera de ser i no tinc cap problema, vull dir, ho faig amb tota tranquil·litat, no tinc de fer cap esforç, vull dir, m'hi sento còmode, vull dir, no tinc cap problema, vull dir, no em veig sent d'una altra manera, no? Va ser una mica la xispa que va fer que a partir d'aquí va venir tota la resta, no? Vostè té ara 81 anys? Fets. I ens consta que encara no ha parat, no para i té algun projecte entre mans. Ens pot explicar alguna cosa? Bueno, jo la veritat és que ja em sembla que ja m'ha sortit, no, que estic preparant un llibre sobre les col·lectivitzacions, estic estudiant tot això perquè tinc molta documentació. El fet del meu treball professional, que va ser assessorar empreses, em vaig preocupar de recuperar d'aquestes empreses tota l'època del 36 al 39 que hi va haver el fet de les col·lectivitzacions que sembla que ja hem comentat, no? Vaig recuperar tota la documentació i per tant jo tinc un arxiu esplèndid de 7 empreses en les quals tinc totes les actes, els llibres d'actes, les correspondències, els bans, tot el que va sortir aquella època sobre les col·lectivitzacions. Això estic preparant com si diguéssim un resum, però sí un llibre elaborat sobre aquest tema que penso presentar el llibre quan se'm doni l'oportunitat de fer-ho i a més cedir tota aquesta documentació a l'arxiu municipal perquè entenc que és una documentació molt important perquè és molt viva, no? Està escrita a mà, per entendre's, no? És una documentació esplèndida, la tinc totalment ordenada i estic molt content d'haver fet això i de poder-ho cedir. I ara la meva il·lusió que em queda, demano la teva ajuda i el que sigui, perquè realment això pugui ser un fet important perquè és recuperar part de la història de la nostra ciutat, que va ser molt important, no? Molt curiosa, perquè es para la ciutat, 8 dies parada, i l'endemà es torna a engegar la ciutat. Això està molt aviat dit. Doncs aquí queda dit, estarem pendents d'aquest treball. Moltes gràcies. Quan el veurem? Quan pot tardar això? No, jo ja el tinc a punt. El té a punt. Espero que em tornis a trucar. Doncs ens estarem molt pendents. Senyor Jaume Canyameres, medalla de la ciutat, recent medalla de la ciutat, també Creu de Sant Jordi. Gràcies per atendre'ns i enhorabona i fins una altra. Moltes gràcies a vosaltres.